Els alcaldes de Junts al Vallès Oriental han anunciat aquest dilluns que es donen de baixa del PDeCAT, just el dia que s'ha conegut que Carles Puigdemont, Jordi Turull i els presos polítics que formaven part de la formació també han pres aquesta decisió. En una piulada, l'alcalde de les Franqueses del Vallès, Francesc Colomer, ha explicat que han pres aquesta decisió amb la voluntat de seguir sumant per la llibertat del país i la prosperitat dels seus municipis des de Junts per Catalunya. A més de les Franqueses, la decisió ha estat presa pels alcaldes d'Aiguafreda, Sant Celoni, Santa Maria de Palautordera, Vallgorguina, Sant Esteve de Palautordera, Gualba, Vilalba Sasserra i Fogars de Montclús. Bé, les bases del partit del PDeCAT en congrés, crec que el mes de desembre van decidir que s'havia de transitar cap a Junts per Catalunya. No s'està fent de la manera correcta i, a més, ara ja s'ha judicialitzat la situació i tot sense consultar també les bases. No? A nosaltres no ens fa por votar. No? Colomer demana arribar a un punt d'acord, sigui el que sigui. El que està clar és que en aquests casos no em representa, tot i que ha sigut la meva direcció, jo els hi tinc molt, molt respecte i el que jo lluitaré és perquè trobem un punt d'acord amb unitat o un punt d'acord de ruptura, perquè això també és important, no? Estem governant el Consell Comarcal, estem governant municipis als quals el grup pot quedar una mica partit. Per tant, hem de buscar també un acord si arriba el cas de ruptura. Entre la cascada dels que han fet públic que han estripat el carnet hi ha el portaveu de Junts per Granollers, Àlex Sastre. També a Twitter ha destacat que ell la va fer efectiva el 31 de juliol perquè, segons critica, la seva direcció fa molt de temps que no el representa i que va allunyar el rumb del partit del que s'havia acordat col·lectivament.